Els millors salts s'han donat cita aquest dissabte a la tarda al Palau Sant Jordi, amb la inauguració dels campionats de snowboard i la final de la prova de la Big Air. La gran rampa de 31 metres d'alçada i amb 200 tones de neu artificial ha servit de pantalla gegant en una cerimònia on la percussió ha estat protagonista. Després dels entrenaments, la gran competició ha impressionat un Palau Sant Jordi amb les localitats exaurides. Vengo más que nada por curiosidad, para saber de qué va y ya está. Y porque, bueno, lo encuentro atractivo. O sea, la primera vez que lo veo en vivo y en directo siempre había sido por la tele y la verdad es que me ha parecido muy entretenido. La verdad es que han fotut aquí una rampa aquí impressionant, s'estan grindant de conya i un ambient, ja ho veus, genial. Ara els campionats es traslladen a la Molina, escenari de les proves fins al 22 de gener.